Hola famílies de cicle inicial, jo sóc l'Aleix i aquest curs seré el tutor de primer A. No sé si ho vau veure ahir, però a les noves mesures pel que fa al Covid ens van dir que no podem fer reunions presencials de pares i mares. I com que era la setmana que ve, us enviarem un vídeo on us explica tot el que volíem explicar. Si teniu algun dubte després de veure el vídeo, podreu contactar amb nosaltres via agenda, que la rebreu el dilluns quan els nens comencin l'escola, o via Dinantia, que és l'aplicació web que us explicarem al final d'aquest vídeo. Us explicarem un tutorial i aquests dies heu anat rebent coses ja per al correu electrònic. Si voleu també, des del Dinantia podeu contestar al correu electrònic. Doncs res, us deixo amb les meves companyes que us explicaran la resta de punts i us faran 4 cèntims de les coses que heu de saber per començar el curs amb les màximes garanties. Hola, soc la Caral. Aquest any estaré de tutora de primer B i ara us explicaré una mica l'organització d'entrades i sortides. Com ja sabeu, aquest curs tindrà marcat per la Covid, per tant hi ha unes mesures de seguretat molt específiques i que s'han de complir. Us vull explicar que aquest curs hem hagut de fer 3 grups, és a dir, hi haurà 3 primers i 3 segons. Que cada grup entrarà a una hora diferent i que cal complir les normes. Per què? Perquè hem fet aquesta gestió d'horaris. Ho hem fet perquè no es concentri molta gent ni a l'entrada ni a la sortida. Els pares no podreu passar de la valla i els mestres acompanyarem els vostres fills, els vindrem a buscar i els acompanyarem. Després, hi ha grups que entren als 8:50, aquesta infografia ja us l'han enviada, cal mirar molt detalladament amb qui va el vostre fill i per tant mirar a quina hora entra i a quina hora surt. Hi ha grups que entren als 8:50 i surten a les 12:20. No a les 12:30, sinó que surten a les 12:20. Cal ajustar-se molt a l'hora que surten i entren per a aquestes mesures de seguretat. Cada grup tindrà un tutor i amb aquest tutor passarà moltíssimes hores i només hi entrarà una persona de referència, perquè així estem molt més segurs. I us deixo amb l'Esperança, que us explicarà el tema de mesures higièniques. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Jo sóc l'Esperança i aquest curs seré la tutora de segon A. Us parlaré de les mesures higièniques. Mireu, en primer lloc, els nens i les nenes cada dia han de venir vestits amb roba diferent el dia anterior. La roba que ha anat a l'escola s'ha de rentar cada dia. Han de portar mascareta. Si és de roba també s'ha de rentar. Si no és de roba, cada dia s'ha de canviar, ja que en principi l'hauran de portar posada tot el dia, aquests primers 15 dies segons les últimes normes. Més endavant ja potser no. La jaqueta o anorac, ara quan comenci a fer més fresca, que portin, i la motxilla s'ha de rentar cada setmana. A l'escola han de portar o cantimplora o ampolla d'aigua. També han de portar una caixa de mocadors i un estoig on nosaltres els hi posarem el material, ja que cadascú farà servir el seu. Una altra cosa molt important és que abans de venir a l'escola se'ls ha de prendre la temperatura. Si arriben a 37,5 ja no poden venir. I per últim, quan arribin a casa és molt important fer una bona dutxada per mantenir la higiene. En principi, res més. Ja anirem actualitzant si surten noves normatives. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Jo soc l'Anna i seré la tutora aquest any de segon B. Jo us explicaré les mesures organitzatives en cas que ens haguem de confinar al grup classe. Si es dona el cas, cada alumne s'emportarà a casa per treballar durant els 15 dies la seva carpeta d'aprenentatge, que és una carpeta on l'alumne anirà posant totes aquelles activitats, aspectes que vagi aprenent, s'emportarà la seva llibreta de projectes, un parell de llibres de lectura per anar llegint a casa, si és possible la planificació setmanal de totes aquelles activitats que tinguem previstes de fer i també
serà el moment potser de connectar-se i fer una mica del Matific o aquells recursos que hi ha a la web que ja tenim penjats de quan vam estar al confinament. Insistir sobretot que si es dona el cas no serà l'escola qui decidirà que aquell grup s'ha de confinar, sinó que serà Sanitat, que estarà a sobre i ens marcarà el protocol a seguir en cas que es detecti un alumne o el possible grup que s'hagi de quedar a casa. I serveis socials, que també estarà molt a sobre. Gràcies i ens veiem aviat. També relacionat amb les sortides de Manresa tenim el tema de la piscina. Aquest any a la piscina hi anirem al cicle inicial, però depenent de com evolucioni la pandèmia prioritzaríem els nens de segon, que el curs passat, degut al confinament, no van poder-hi anar. Per a aquesta piscina ja us diríem, si fos el cas, tot el que hauríeu de portar. Moltes gràcies, ens veiem. Benvolgudes famílies, amb la situació que tenim actualment no ens podem trobar amb vosaltres en reunió, així que us enviem un petit videotutorial per explicar-vos com funciona Dinantia. Aquest vídeo servirà per descarregar-vos l'aplicació. La utilitzarem per comunicar-nos durant tot el curs. El primer que haureu de fer serà obrir el correu que heu rebut de l'Escola Sant Ignasi, on posa que heu estat convidats a l'ús d'aquesta aplicació. Un cop l'obriu, us sortirà crear contrasenya. Apreteu l'enllaç de crear contrasenya i us farà repetir la contrasenya 2 vegades. Un cop hagueu fet això, us posarà que la contrasenya ha estat canviada correctament, tal com podeu veure en aquesta imatge. El següent pas serà anar al Google Play o a l'eStore i descarregar-vos l'aplicació Dinantia. D'aquesta manera rebreu les notificacions al mòbil. Introduïu el vostre correu i us sortirà que us han enviat un mail d'activació. Tornem al correu, apretem activar dispositiu i ara mateix ja teniu el dispositiu acceptat. Tornem a l'aplicació mòbil i ens demana un PIN. Aquest PIN serveix com a signatura per firmar diferents tipus d'autoritzacions. Sobretot seran les de sortida. Haureu d'introduir aquest PIN com si firméssiu l'autorització. Ja està, a partir d'ara ja podreu veure totes les notificacions per Dinantia.